La ratificació sobre la prohibició d'endeutament del municipi suposa un alà per a tots aquells que s'hi puguin acollir. Si es tenen en compte els resultats de 2009, se'n beneficiaran tots els municipis mallorquins, excepte Binissalem, Escorca i Llucmajor. La ministra d'Economia justifica la suavització de la mesura. Assegura que el govern comença a tenir marge econòmic per actuar. Nos tenemos que adaptar a la situación económica que vamos viviendo. Las medidas van produciendo resultados, esos resultados nos dan un pequeño margen. La cuestión está en si utilizamos ese margen o nos empeñamos en no modificarlo. Però fins que no es tanquin els resultats, al desembre no se sabrà quins consistoris tindran accés al crèdit. Si prenem de referència les dades de l'any passat, a Mallorca només hi hauria 3 municipis vetats a aquesta via de finançament perquè la diferència entre el deute i els ingressos va superar el 75%. Són Llucmajor, Binissalem i Escorca. Els comptes els sortirien a tota la resta. Només 21 municipis tenien una dependència quasi mínima del deute. D'altra banda, el Consell de Mallorca té, de moment, els comptes sanejats i també tindria la possibilitat d'endeutar-se. Ara bé, assegura que cal conèixer la lletra petita de les condicions imposades des de Madrid. Que hauríem dins la bossa de poder-nos endeutar, però insistes, no sabem fins a quan ni amb què ens podrem endeutar. Esperarem el decret per concretar. Amb tot, la marxa enrere de la prohibició de l'endeutament suposarà una injecció d'oxigen per la majoria d'entitats locals de tot l'Estat a l'hora d'elaborar els pressupostos. L'anunci de la vicepresidenta econòmica del govern ha trobat els regidors d'Hisenda d'arreu de Mallorca fent números per quadrar els pressupostos de 2010. Alguns consistoris, però, creuen que la mesura és molt limitada perquè l'endeutament només fa referència a noves inversions. Recorden que el gran problema de les corporacions locals és la despesa corrent, és a dir, el dia a dia. Els nostres proveïdors són, també necessiten viure, no només xarxa pública, també necessiten viure els proveïdors, els que ens fan net, els que s'han enllumenat, els faltat, de tot. I el que tenim és que les empreses no proveeixen ja en els ajuntaments perquè no els hi poden pagar. No és el moment de ser infraestructura i ser grammar, és el moment de ser persones. Si tenim necessitat per donar serveis prioritaris y necesarios en una sociedad, nos endeudarán. Estamos elaborando nuestros presupuestos y, como había anunciado la ministra el día 20 de mayo, que no nos podíamos endeudar, nosotros no teníamos contemplado ningún tipo de inversión, es decir, inversión cero en el municipio de Calvià. Des de Palma veuen l'anunci de Salgado amb millors ulls. Sobretot, la intenció del govern de portar a les arques municipals un 9% més de la quantitat per assumir competències prevista inicialment. Crec que la notícia és molt positiva per tots els ajuntaments i fins i tot diria que és més transcendent que l'altre, que és el manco per l'Ajuntament de Palma, és més transcendent a l'increment del 9% que no la possibilitat d'endeutament. Tot i això, els ajuntaments reiteren la seva queixa per haver d'assumir competències que, en principi, no els pertoquen.